pogut veure el Gennady moltes vegades ho fa tot. Vull dir, però assegurat en salut. A mi m'agrada que l'estem fent llatí, perquè tot i que ha anat en un congrés amb nord-americans i segurament tenia 20 minuts, aquí anem bé de temps, però diguem que amb el temps que estava previst. Però també tenim previst tenir mitja hora de preguntes, que espero que aquesta vegada l'utilitzem profusament, perquè em sembla que tant la ponència de la professora Glòria Cano com la ponència del Gennady mereixen unes quantes preguntes del públic assistent. Per tant, jo no tinc res més a dir i us dono la paraula a qui vulgui, al qui vulgui intervenir. Hola. Bueno, primer de tot, gràcies als dos per les intervencions. Molt interessants i molt diferents, però molt interessants igualment. Jo tenia una pregunta per la Glòria. Quin paper tenia el Partit Populista nord-americà, el People's Party, en tot aquest entramat que estàs explicant de Mark Twain, de la Gilded Age i tot aquest discurs anti-bossism? I específicament si tenen algun discurs en referència a les Filipines i el caciquisme i el bossisme allà implementat després pels estatunidencs. És a dir, si aquest antielitisme i tot això que troben als Estats Units també ho apliquen a les Filipines, o quina és la seva actitud envers aquest territori. Ja està. Bé, gràcies, una pregunta molt interessant. Bé, aquest partit formaria part d'aquest tercer sistema, és a dir, que és un grupúscul que no té gaire poder i tampoc té gaire poder, no arriba a les Filipines. Aleshores, doncs clar, curiosament, sempre es parla dels imperialistes i antiimperialistes, no? Quan comença la carrera imperialista nord-americana, com els republicans serien els imperialistes i els demòcrates, i Mark Twain precisament es caracteritza per ser un antiimperialista convençut, no? Però, curiosament, aquest antiimperialisme no era un antiimperialisme anticolonial, la qüestió era més de raça, és a dir, per exemple, el cas de Mark Twain, no? I suposo que de molts populistes, com també congregacions religioses, com en Joshua Strong, tota aquesta gent, doncs, tant imperialistes com antiimperialistes, si els imperialistes creien que havien d'implantar la democràcia per educar els natius en el sistema nord-americà, precisament els antiimperialistes creien que aquests natius no podien formar part de la nació nord-americana perquè no estaven preparats. És a dir, que no és una qüestió de dir estem a favor. Aleshores, els populistes en aquest cas doncs, també eren contraris a qualsevol relació, però ja més per una qüestió racista, per una qüestió racial que també és bastant efervescent i bastant emergent durant tota aquesta Gilded Age. Precisament després de la guerra de successió, de la guerra civil, els negres es veuen al sud que no poden votar i que perden qualsevol prerrogativa política. És per aquest motiu que molts d'ells se'n van a Washington i a Washington hi ha una gran població negra, precisament perquè en aquella època ja se'n van anar cap a Washington per tenir dret a vot. Aleshores, tant populistes com imperialistes, com antiimperialistes, aquesta qüestió racial està molt present. Sí que quan parles quan he parlat del sistema, d'aquest tercer sistema, no he parlat també per una qüestió de temps, he deixat moltes coses, tampoc he ensenyat totes les imatges que tenia. Doncs sí que també hi ha moviments a favor, tant en contra dels pobres com a favor dels pobres.
És a dir, que trobem qualsevol sistema ideològic, qualsevol moviment ideològic el trobem en aquest moment. Per exemple, hi ha un autor que preveu com serà Estats Units al 2000. I ell creia que el 2000 els Estats Units seria socialista. En aquella època, no? És a dir, que fins a cert punt, tot això, tots aquests grups sí que juguen una part, però els populistes precisament seran els que els més radicals en el sentit de propiciar més el bucisme o, en detriment, el caciquisme a les Filipines, i precisament seran antinatius, antifilipins, i a Filipines no arriba. No, a Filipines hi surten un seguit de partits populistes també populistes, però que estaran més relacionats amb el nacionalisme, no? La cerca d'aquesta nació, no? De pertànyer, de tenir consciència de pertànyer amb una raça i amb un país. No, és sols per fer una mica de joc, però per vincular el que ha demanat Mariona Lloret a Gloria Cano i vincular-ho a el que ha plantejat Gennady Knepper, que ha insistit molt en la línia pangermànica, però no en el Bayerische Volkspartei, és a dir, en el populisme bàvar, què és el que realment es carrega la República dels Consells, molt més que no pas els pans germànics, i que és un problema que existeix des de Viena, és una bipolaritat profunda, però que em semblava que moltes de les coses que anava plantejant Glòria, imperialistes i antiimperialistes, migració i les implicacions de la migració, hi havia fins i tot, diguem-ne, la preocupació entre un context que mira molt cap endins, com és el context filipí sota control nord-americà que ella ha descrit i que és inward looking, en anglès, allò molt d'autoreflexió tancada i mirant poc al voltant, pel contrast amb un Múnich que, si bé no té el creixement espectacular que té Berlín en aquest període, quan es converteix en una ciutat en 1920 aproximadament de 4 milions de persones, de la ciutat més grossa del continent, sí que és una ciutat que està mirant cap enfora. Schwabing és un districte de gent de fora de Baviera. Això és una de les coses que els populistes bàvars catòlics li carreguen. Estem parlant de dues ciutats i dues cultures que les dues són molt catòliques i que hi ha conflictivitats entre aquests catolicismes i alternatives. I la cultura oficial nord-americana no ho és gens de catòlica i tampoc ho és ni la cultura prussiana, ni aquesta és l'església oficial reformada, evangelical, ni ho és tampoc la República de Weimar amb el seu esperit secularitzador. Per tant, diguem-ne, em semblava que hi havia allò, un terreny de comunicació entre les dues, entre dues coses que semblaven inicialment molt diverses, i que donava potser una mica a peu a que Gennady ampliés en el sentit que ho ha pogut fer Glòria. Muchas gracias por lo que acabas de decir, porque, bueno, porque de fet, aquest joc catòlic és evidentment molt important, perquè és el que la cosa que vaig plantejar de la Baviera com a millor Prússia, perquè som alemanys, però no som alemanys. I després, no, a Alemanya existeix aquesta idea d'una certa
permissivitat catòlica, de que a Múnich existeix una dolce vita, perquè no són tan rígids com els protestants. Amb la qual cosa és possible que sorgeixi una bohème, una bohèmia més llibre que potser en aquest moment a Berlín. Ara bé, hem de preguntar-nos en quina medida és una construcció i glorificació posterior d'una cosa que va desaparèixer, però potser per unes raons que no tenien res a veure amb el catolicisme. Això és molt difícil de contestar i veure en què medida és un mite, en què medida és una cosa que havia un fonament. De totes formes, sí, el catolicisme com un element importantíssim del context bàvar és algo que potser jo presuponia, perquè per mi era molt natural que sigui així, però clar, potser cal explicar una mica més a un públic que no és tan familiar amb aquests temes. Bé, jo estic d'acord perfectament i hauria estat bo explicar precisament com he dit i he passat molt per sobre com durant la Gilded Age a Estats Units i surten un munt de comunions, de congregacions, he dit només que fundaven col·legis, però per exemple ens trobem que surten presbiterians, cristiandats musculars, Joshua Strong, que és un antiimperialista, un imperialista convençut, i per exemple diu de les Filipines que pobres que havien estat durant 300 anys sota control espanyol i que estaven visquent amb una edat fosca, amb un mar fosc i que calia doncs que treure aquests filipins d'aquest mar fosc. Però sí que curiosament, és molt interessant el que diu l'Enric, sí que aquesta comunió, aquestes congregacions que emergeixen a la Gilded Age no les poden portar a les Filipines. Per què? Perquè es troben en un país completament catòlic. Sempre parlen ells de que els espanyols van dur a terme a les Filipines una evangelizing mission, és a dir, que només van fer evangelitzar les Filipines. Certament, fins a cert punt tenen raó, perquè les ordres religioses van mantenir molt de poder fins al segle XIX. I clar, els filipins, en principi, quan es revolten en contra dels espanyols, el que volen precisament és que desapareguin, o almenys que no tinguin tant de poder, les ordres religioses, però ells eren catòlics convençuts. Què passa? Que quan arriben els nord-americans, que no són catòlics, que treballen fins i tot el dia de Divendres Sant, vull dir que no, només els catòlics no deuen treballar, però diguem-ne que a Singapur sí que em vaig trobar que era un dia de festa, però als Estats Units no. Aleshores, doncs, precisament es topen amb una societat molt catòlica, completament catòlica. Què passa? Que els filipins es creien que les terres que havien amassat totes les ordres religioses durant l'imperi espanyol, doncs que passarien a mans filipines. I què fan els nord-americans? Com tenen tant de poder els catòlics, les ordres religioses a les Filipines, no les toquen. És a dir, que les universitats nord-americanes, filipines, perdó, totes estan encara polititzades i governades per ordres religioses. Ateneo de Manila és jesuïta, Santo Domingo, que va ser fundada pels espanyols, és dominicana, dominica, no? Ara dominicana és la república. Dominica, vull dir que és a dir, que no van poder soscavar el poder de les ordres religioses i fins a cert punt van crear un problema endèmic que encara continua avui en dia, que no van solucionar el paper de les terres que pertanyien als religiosos i que van deixar encara en mans dels religiosos i l'educació en mans religiosa, encara aquest problema no s'ha solucionat. És a dir, que Howard Taft va anar a parlar amb el papa a Roma i finalment van arreglar el problema i les ordres religioses van mantenir
a Filipines el seu poder, i encara Filipines és un país completament catòlic, és l'únic país del sud-est d'Àsia catòlic. Hola, en primer lloc felicitats a tots dos i tinc un parell de preguntes, una molt concreta per a la professora Cano, que és si a les Filipines els nord-americans mai van jugar o van aplicar mesures eugenètiques, relacionades amb l'eugenèsia. I la segona pregunta, per fer una mica de debat, perquè vull veure una mica de sang intel·lectualment parlant, que seria si, arrel de les dues vostres intervencions, podríem discutir una mica què és la Belle Époque i per a qui és la Belle Époque, també. Sí, que va en pràctica l'eugenèsia. És a dir, tots els avanços mèdics, ho provaven a les Filipines. El sistema higienista, l'eugenèsia va ser terrible, no només això, sinó que fins i tot per poder acabar la guerra, per poder guanyar la guerra en contra dels filipins, van destruir el menjar perquè els filipins no poguessin alimentar-se i aleshores van utilitzar una política de concentració, com de camps de concentració, posant els filipins sense poder sortir. Vull dir que sí, que aquesta pràctica es va dur a terme. No hi ha gaires estudis. Alguns nord-americans han fet alguns estudis eugenètics d'eugenèsia a les Filipines, però la veritat és que és un tema que encara no s'ha estudiat gaire. Però sí que van implantar aquest sistema. Sí, sí, tots els avanços mèdics, totes les medicines que sortien als Estats Units les provaven en Filipins i van matar a molts filipins, és a dir, no només la guerra, sinó totes aquestes proves també van aconseguir matar els filipins. Cedeixo la paraula. Bueno, hacemos fast backward. ¿Dónde está? Ahí. Bueno, claro, una parte, una cosa que he plantejat una mica, ¿no? Que existeixen diverses diversos termes de com denominar això. És la Belle Époque o és fin de segle o és ja 120, canvi de segle. Home, això és una reconstrucció que fem. És Belle Époque en comparació amb l'època molt menys vella que venia després. Un exemple. Als anys 40-50, després de la derrota d'Alemanya nazi, els nord-americans van començar a fer unes enquestes amb la població alemanya preguntant-la quan era l'època on millor van viure. I clar, durant molt, molt de temps, jo crec fins als anys 60, era l'època guillermina, on van dir, sí, això va ser de veritat una cosa que vam viure bé. Després, la República de Weimar, catastròfica, i els anys de la dictadura nazista estava per sobre dels anys de la República de Weimar, malgrat la guerra. És una cosa, clar, que dius, en comparació, la gent ho veig d'una manera molt, molt diferent. I, clar, els historiadors també formen part de la societat. No vivim en un espai lliure de tot. I, per tant, també la percepció té a veure amb això.
el terme que preferim utilitzar, jo crec que depèn del context. I quan escrivim això també és important de problematitzar-lo i dir sí, és això, és aquest terme que trio perquè em serveix, perquè té unes raons concretes, però també existeixen altres coses i hem de tenir en compte. O sigui que és un discurs continu, que si ho fem de la manera crítica, jo crec que no hi ha cap problema d'utilitzar aquest terme o altre, des del meu punt de vista. Bé, jo et diria que els historiadors tendim a etiquetar tot, no? I aleshores doncs, la Belle Époque és un terme que s'encunya precisament, com hem dit, doncs per diferenciar una edat dura, daurada respecte al que vindrà després. Però si m'apures, ja que juguem amb el llenguatge i el llenguatge està ple de matisos, la Gilded Age no és una edat daurada, no és una edat d'or. Precisament per això no utilitzen Golden Age, per això no utilitzen la paraula Golden Age, perquè precisament és una satirització d'aquesta època als Estats Units. Gilded és una capa daurada. Seria una capa daurada perquè no arriba a la qualificació, a la qualitat d'or. Per això que als Estats Units se l'anomena Gilded Age. Els estadounidens estan molt, molt orgullosos d'aquesta època respecte a l'art. Respecte a Chicago, és una ciutat molt viva en aquell moment i emergeixen edificis importants. Però realment després no estan orgullosos pel seu sistema polític, per aquest sistema de prebendes, per aquest patronatge. No se senten tampoc gens orgullosos en aquesta època per la gran diferència, perquè emergeix un nou sistema polític, fins aleshores no vist fins en aquest moment. Els pobres treballen febrilment, els pobres viuen en colònies, hi ha una consciència de classe i comencen els sindicats, els pobres són més pobres, creem una societat més pobra, creem una societat més rica. És a dir, jo no he utilitzat Gilded Age perquè és un període, el mateix període que ocupa la Belle Époque, però jo no puc comparar en cap moment la Gilded Age americana o Progressive Era a la Belle Époque europea. Perquè precisament la vella Europa no té res a veure amb el nou model nord-americà. I el model nord-americà que s'imposa és un model nord-americà molt inhumà. I és una època molt dura dels Estats Units, que ells s'estimen més encara oblidar aquest període, parlar d'art, parlar de l'emergència de galeries, parlar d'aquests senyors com en Rockefeller, com el Stanford, de Carnegie, perquè van ser donors de diners, van pagar col·leccions, van deixar col·leccions a la Library of Congress, al Carnegie Library. Aleshores, doncs, sí que s'estima més parlar d'aquesta benevolència, d'aquesta filantropia, que no pas parlar de l'altra vessant dura, terrible, perquè també a nivell de terres, també l'explotació de les terres, totes les polítiques racials, racistes, aleshores no és una paraula, diguem-ne, és pitjor el que vindrà, sens dubte, la Primera i la Segona Guerra Mundial, però no és una edat daurada ni de bon tros. Sí, hola. Sí, la meva pregunta dirigida al Gennady. I seria perquè al principi de la conferència ha parlat del creixement demogràfic que va haver a Munic, perquè va ser bastant important, per no dir espectacular. I aleshores la pregunta seria com aquest creixement va poder afectar la radicalització de la burgesia de la ciutat, que tu vas, no, l'has centrat bastant amb l'experiència de la República del 17, però que potser al meu entendre també va poder estar influït per l'experiència pròpia de la Primera Guerra Mundial o inclús de l'evolució del nacionalisme alemany o bavarès abans. A veure, fins on ho puc veure jo? Bueno, primer, la gran part de la migració no era burgesa, per descomptat, no? Era gent de, diguem, camperols o gent d'arreu de Baviera. Una,
petita part no era de Baviera, d'aquest creixement. Clar, Thomas Mann no era bàvar, era de Lübeck, del nord, i molta gent de la classe més alta no era de Baviera, però la gran part del creixement sí que era bàvar. Era catòlic i era gent no de classe alta, per descomptat. Per tant, és una cosa que no cal sobrevalorar. Jo ara he parlat d'una part culturalment i políticament molt important, de les élites. Clar, existeix una història social i econòmica que podria escriure's d'una manera molt diferent del mateix període. Ara bé, si parlem de les idees, clar, com sorgeixen? Bueno, aquest ambient de creixement, de canvi, del moviment, jo crec que sí que influeix en la manera de pensar i en la manera de concebir les coses. Per tant, clar, que d'alguna manera el canvi social i econòmic i el creixement demogràfic determina, entre d'altres factors, determina la manera de pensar, de fer noves idees, i el quadre de Kandinsky no era només una bogeria, que també, sinó també un reflexe d'uns temps que canvien, d'una època que aporta un moviment molt ràpid demogràficament, però també físicament, no? Que de sobte els trens van més ràpids i existeixen tecnologies que ho canvien tot. També un aspecte molt important del que no hem parlat avui, però és clar que és una cosa que influeix. No sé fins a quin punt he pogut contestar la teva pregunta, si necessites alguna precisió, però jo crec que sí, que és una cosa interrelacionada, tot i que no immediatament, sinó a través de... Són com es diu en català, relé, no? que és com d'un a altre. Es connecten i es crea una cadena. Bé, jo tornaria una mica a forçar els dos panelistes a tocar el mateix. Si Gennady ha parlat de la dinàmica de migració, el creixement de Múnich i les implicacions que té extrema esquerra, extrema dreta catòlica, extrema dreta pangermana. Hi ha una estadística molt senzilla, tòpica, que no és Múnich, però té a veure, que és que les dues ciutats més devastades per la Segona Guerra Mundial, tòpicament es diuen que la primera és Berlín, la segona és Manila. I clar, una de les maneres per la qual, retrospectivament, un segle després, recuperem Belle Époque, modernisme, Jugendstil, estilo Liberty, etc, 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 és perquè resten edificis. Allà on no resten, doncs és molt difícil fer la evocació. Per tant, una mica agafant i plantejant alguns dels temes que se li han plantejat a Gennady, a Glòria, és a dir, la dinàmica de migració, la dinàmica de regionalisme en un espai que, tòpic, les 300 illes, que fan l'arxipiàleg que són les Filipines, i com afecta l'urbanització de Manila, és a dir, com creix la ciutat, quina dinàmica té, quins altres ciutats creus que hauríem de tenir en compte vistes de fora. És una mica simplement traslladant la reflexió que Gennady va fer per una banda i que se li ha insistit al teu terreny. Clar, jo he basat per intentar establir un paral·lelisme entre el que és la Gilded Age als Estats Units, o
la Belle Époque als Estats Units amb les Filipines, però clar, jo he de pensar que podria dir, parlar de la Belle Époque també respecte als espanyols a les Filipines, perquè com dius tu, malauradament ha quedat devastada la ciutat de Manila i s'han oblidat molt dels vestigis que tenien. Però Manila, precisament a finals del segle XIX, quan els espanyols van abandonar Manila o van ser forçats a abandonar Manila o van ser forçats a abandonar les Filipines, els Filipines era el país més desenvolupat i més modern del sud-est d'Àsia. Mentre que al sud-est d'Àsia s'estaven creant noves colònies, els francesos i anglesos estaven lluitant per conquerir, per establir-se al sud-est d'Àsia, Manila és una ciutat completament moderna. Precisament, arquitectes catalans modernistes, no tan coneguts com Puig i Cadafalch o com Gaudí, i van anar a les Filipines i van construir cases modernistes. Manila es va convertir en un centre modern on venien estudiants d'Iloilo, d'altres illes, a estudiar a Manila. I de Manila saltaven o cap a Europa, França, o venien cap aquí, cap a Espanya, per estudiar, que és el que s'anomena la intel·ligència o el moviment il·lustrat filipí. Però clar, jo he parlat dels Estats Units per un interès simplement de ponència, però clar, no he d'oblidar que si agafem la Belle Époque, també la Belle Époque espanyola a les Filipines es veu reflectida. És a dir, tota la impronta espanyola, sobretot catalana, a Manila es veu molt reflectida. No només per edificis modernistes que han desaparegut, potser queden dues cases d'aquesta aristocràcia filipina educada en castellà i que va venir aquí. I aleshores, doncs, sí que hi va haver un moviment d'immigració d'altres illes cap a Manila. Precisament perquè els espanyols es van establir a Manila, però també deixa'm dir-te que a finals del segle XIX Cebú emergeix també amb molta força. I Cebú es converteix en la segona ciutat de Filipines i molts filipins també van a Cebú. És a dir, que Manila i Cebú són les dues ciutats fortes en aquesta època. Aleshores, molts espanyols també es van establir. Hi ha un buit, hem de fer molta feina. I ens han deixat massa entabanar per la historiografia nord-americana i hem adaptat a la nostra historiografia a la historiografia nord-americana, però hauríem d'estudiar més seriosament aquest període i com molts, sobretot molts empresaris catalans, se'n van anar cap a Manila per invertir a Manila. Ja s'havien oblidat de Cuba i Filipines realment és la gran esperança dels catalans i dels espanyols. Els nord-americans, sí que porten el ferrocarril, però ja els espanyols havien començat aquestes obres públiques, havien començat carreteres, havien començat a implantar el tramvia, havien començat ja una línia de ferrocarrils. És a dir, no, els nord-americans no es van trobar amb una tàbula rasa, sinó que els espanyols sí que ja havien portat molt desenvolupament econòmic cap a Manila. I per això Manila era la ciutat més moderna de tot el sud-est d'Àsia. Clar, al sud-est d'Àsia no es parlava de nacionalisme aleshores, perquè acabaven d'arribar francesos i anglesos. En canvi, a les Filipines tenim un moviment protonacionalista integrat per a aquest moviment d'il·lustrats que ni es coneixia a la resta del sud-est d'Àsia. És a dir, sí que a Filipines era molt moderna i tenia molta immigració. I per altra banda, com a centre Manila i segon centre Cebú més com a centre econòmic i Manila més com a centre econòmic i intel·lectual,
perquè a més bé, per tots els economistes que han estudiat sobre les Filipines també se sap que al segle XIX s'obren les portes, nord-americans inverteixen a Manila, anglesos inverteixen a Manila, francesos inverteixen a Manila, alemanys també que tenen molt d'interès a Manila, doncs aleshores doncs, clar, hi ha una efervescència sense parangon a qualsevol altre punt del sud-est d'Àsia. És a dir, que si m'apura, et podria dir que Manila podria ser tan moderna en aquella època com podria ser Nova York. Tan artísticament, el primer observatori el tenen a Manila. I és per on el fa un jesuïta català, precisament. Vull dir que era una ciutat tan moderna com podia ser una ciutat dels Estats Units. Per això es troben amb tants de problemes. Ja no parlem de l'interior Iloilo, Ilocos, ja no parlem d'altres illes que estaven bastant menys desenvolupades i aquells terratinents de la illa de Negros, d'Iloilo, se n'anaven a Manila per educar-se i després venien cap aquí, cap a Espanya, o cap a França, alguns d'ells. Els nord-americans també aconsegueixen això, és a dir, molta d'aquest substrat o nous rics que es creen durant el període nord-americà se'n van als Estats Units a estudiar. I a més, els nord-americans fomenten, inverteixen perquè aquests filipins se'n vagin a les Filipines, als Estats Units a estudiar. Fins i tot també hi ha molt de professorat, les conegudes tomasites, són professors que van a les Filipines per educar els filipins. Vull dir que el moviment de Filipines és sense parangon a finals del segle XIX i principis del segle XX. Precisament quan es troben els nord-americans, la premsa nord-americana i la premsa espanyola són bastant diferents. Els nord-americans, doncs, per subvencionar els seus propis diaris, utilitzen molts d'anuncis als diaris i molta propaganda. En canvi, quan es troben a Filipines amb els filipins que publiquen els seus diaris, diuen, bé, aquests fan política, aquests són autèntics polítics, això són els diaris esdevenen les armes polítiques dels partits de les Filipines, com a Espanya. No té res a veure amb el que fem nosaltres. No sé si t'ho he contestat a... Jo, per la meva part, a veure, sobre les Filipines puc dir poca cosa perquè he llegit uns pocs llibres, entre altres coses, un llibre molt bo que es diu Anders Reflex, de Benedict Anderson. Per mi va ser molt bo com introducció. Clar, un especialista diu, és complicat. Exacte. I és el que passa quan una persona que no és especialista es fica en una discussió més especialitzada. Per tant, jo sobre les dinàmiques de les Filipines m'abstindré. A Múnich crec que això ja és clar, que hi ha una dinàmica popular, bàrbara catòlica, massiva, hi ha una dinàmica minoritària però important d'una immigració de tot arreu d'Alemanya i no només d'Alemanya. No? Henry van der Velde és belga i Edvard Munch és noruec, etc. O sigui que és un punt d'atracció. I són dues dinàmiques molt diferents que creen aquest espai molt particular que he intentat presentar una mica avui. Ara bé, si la teva pregunta era més allà d'això, no. La meva pregunta era intentar fer dues coses que semblen que no tenen res a veure. No, tenen a veure.
tenen a veure precisament perquè parlem de la mateixa època on les dinàmiques demogràfiques migratòries influeixen molt en la manera de fer política o fer cultura. Però no només això, t'he de dir que respecte a les Filipines, sí que Alemanya juga un paper molt important també amb l'educació d'aquests il·lustrados del segle XIX. Jo ja no parlo de l'època nord-americana, parlo de l'època espanyola, encara de l'època espanyola. Sí que Alemanya juga un paper molt, molt important amb tot el que és la intel·lectualitat, fins i tot recolzant a aquests protonacionalistes filipins, i ells van a Alemanya. Fins i tot, diuen que el Nolimé Tangere, la novel·la de l'heroi per antonomàcia de Rizal, es va publicar en principi a Alemanya. Vull dir que sí, que sembla que no, però que no... Per l'etnografia... Sí, sí, exactament, exactament, exactament. Alguna pregunta més? Doncs, si no hi ha preguntes, ara ens anem a dinar i si us podeu venir a les 4, reprendrem les jornades. Moltes gràcies per haver vingut.